Violacions en grup, assassinats, violència vicària. Dones que són maltractades, ja sigui per la parella, l'exparella, les manades. Igualada. Fa uns mesos una noia va ser violada i agredida amb tal violència que van arribar a destrossar-la internament, donant-la per morta. Encara no s'han trobat els malparits que ho van fer. Avui mateix, Barcelona, al Telenotícies parlaven del judici d'un home que va deixar morir la parella diabètica mentre la gravava amb el mòbil durant hores. Gravava l'angoixa de la dona mentre li estava demanant que demanés una ambulància per ajudar-la. Va morir. Ses Illes, fa uns mesos vaig escoltar una notícia que em va frapar. Una dona havia demanat un préstec amb el seu cunyat i aquest li va fer tornar el préstec a base de fel·lacions. La dona va notar violència, va notar fàstic, s'hi va negar que li fes i l'home la va denunciar. Aleshores, el Tribunal Constitucional i el Tribunal Superior de Justícia de les Illes Balears van dictaminar que a favor que saldar un deute sexual amb sexe oral està permès. No té importància constitucional suficient. Hem de seguir aguantant tot això.